Sí, hem parlat i hem pogut estar amb tots ells, amb els tres diputats del Partit Popular encapçalats per Teresa Palmer, els dos del Partit Socialista, amb Pere Joan Pons, dos del Partit de Podem, amb, encapçalats per Juan Pedro Illanes i també el diputat de, el diputat de Ciutadans, Fernando Navarro. Tots han coincidit en el mateix, pràcticament, en dir que la principal iniciativa que ha d'impulsar els diputats balears de cara a aquesta legislatura és treballar per la reforma del sistema de finançament, perquè coincideixen tots que les Balears és una de les comunitats pitjor finançades de tot l'Estat. Posteriorment, els hem volgut preguntar també sobre l'acord en què el PP i Ciutadans van arribar i per la composició de la mesa, i si aquest acord es podria traslladar també en una possible investidura de Mariano Rajoy. Tots han coincidit més o menys en les mateixes posicions. El Partit Popular diuen que necessiten el suport de Ciutadans i l'abstenció del Partit Socialista per investir Rajoy. Ciutadans es manté en l'abstenció i fa una crida a la responsabilitat del Partit Socialista. El Partit Socialista es manté en la no a Mariano Rajoy i diu que en cas que Rajoy no aconsegueixi aquesta investidura, apostaria, treballaria per una alternativa. Podem també es manté en aquest no, també es manté en buscar una alternativa, però adverteix que l'acord a què van arribar i Partit Popular i Ciutadans podria ser l'inici d'una llarga amistat al llarg d'aquesta legislatura. Jo el que trobo incoherent és no voler unes terceres eleccions i dir que se votarà no, a una cosa o a l'altra. Per tant, si no vols unes terceres eleccions, l'única opció que tens és estendre-te a la investidura del senyor Rajoy, que per lògica pura ha de ser president del govern. Nosaltres traslladarem, com han dit en campanya electoral, governi qui governi, governi el Partit Popular o governi el Partit Socialista, la veu de Balears aquí a Madrid, i nosaltres farem la feina. Algunes vegades sortirà bé, altres no sortirà molt bé, però el que sí que està clar és que aquests dos diputats batallaran des del minut 1. No estic en el cap dels que han arribat a aquest acord en Ciutadans i en el PP, però bé, no descartem que pugui ser l'inici d'una llarga i profunda amistat en la 12a legislatura. Jo no el descartaria. Nosotros seguimos defendiendo, por supuesto, y este también es uno de los asuntos que vamos a llevar en primer plano, que es la reforma del sistema de financiación. Esto es absolutamente prioritario. Nuestra propuesta de reforma es la más ambiciosa de todos los partidos que hay ahora. Previsiblement la pròxima cita aquí al Congrés dels Diputats serà el pròxim dia 2 d'agost, quan està previst que comenci el debat d'investidura de Mariano Rajoy. El dia 3 es portaria a terme la primera votació i a partir d'aquí, a partir d'aquesta primera votació, començaria el compte enrere per unes possibles terceres eleccions en cas que arribi el cas. El dia 5 es portaria a terme una segona votació i en cas que Mariano Rajoy no aconsegueixi els suports necessaris per a la seva investidura, tots els partits tindrien de temps fins al 4 d'octubre per posar-se d'acord, i en cas que no ho aconsegueixin, el 27 de novembre els ciutadans estarien cridats un altre cop a les urnes, les terceres eleccions en l'últim any.